Ja tenim a punt la selecció de propostes culturals de l'agenda d'aquesta setmana. Aquest divendres a les 8, el Club Cinema i l'Aula organitzen una projecció del DOCS Barcelona del mes. També aquest divendres i durant 2 caps de setmana, TIC Escènic torna a portar a escena l'obra El retaule del flautista, a la sala de petit format. Dissabte 9 d'octubre podeu participar a la primera proposta familiar de la temporada estable de l'Auditori, amb un concert de l'Andri que presentarà el disc A Travesta. I diumenge 10 d'octubre comencem la programació de cinema dels diumenges d'estrena. Gaudim de la cultura!